Fa molts anys, a dalt d'aquest campanar que tenim a darrere, la Torre de les Hores, hi van florir unes males herbes i un pagès que caminava pel carrer de Solsona va veure que s'havien de treure, que feien molt lleig. Va decidir que la millor manera per fer-ho era apropar-hi un ruc, però van veure que per les escales no hi cabia i van decidir penjar-lo. Al penjar-lo, el ruc va treure la llengua i la gent que estava expectant es va pensar que ho feia perquè estava molt content. Però no, no era així. De fet, s'estava ofegant. Un cop es va ofegar, va pixar-se damunt de tota la gent que hi havia allà. I la gent seguia pensant que ho feia perquè estava content. Però el que de debò havia passat és que el ruc havia mort ofegat per culpa de la corda. Aquesta és la llegenda que expliquem cada dissabte de Carnaval quan pengem el ruc, en aquesta torre que veieu a darrere. El ruc, però, no el tenim aquí. Per tant, si el voleu, el podem anar a conèixer. I ara ens trobem al costat d'uns dels protagonistes més importants del Carnaval de Solsona, els rucs. Aquí tenim el primer ruc que va tenir el Carnaval de Solsona. És el ruc de l'any 1985 que va aparèixer a la primera penjada. Aquí al costat tenim el ruc petit, que és molt més inofensiu i sembla de peluix. Que si recordeu, ja el vam esmentar a l'episodi dels gegantons i del Carnaval infantil, que si no l'heu vist el podeu recuperar al nostre YouTube, que és un vídeo molt maco. I per últim, tenim el ruc actual. És un ruc molt més autèntic, és molt més realista, compta amb ulls de vidre i amb un pelatge molt més natural. I si veniu, vigileu, perquè us pot ruixar amb els seus pixats. Es pengen acompanyats d'una cançó, a Solsona Bona Gent, que si la voleu sentir i voleu veure com és la penjada, aquí ho teniu. Moltes gràcies per seguir-nos aquests dies a la sèrie de vídeos de Solsona Experience. Us convidem a totes i a tots aquí al local Boig perquè pugueu fer aquesta visita lliure. Recordeu que tots els horaris són a les nostres xarxes socials. I també podeu venir als actes del Carnaval de Solsona. I ara sí, que tingueu un molt bon carnaval!